La generació excessiva de residus és una de les problemàtiques ambientals més importants que afronta la societat, ja que suposa un clar impacte sobre el medi i un malbaratament de recursos. Hi ha dues línies molt diferenciades per afrontar la gestió d'aquests residus. Una va destinada a implantar la més alta tecnologia al final de la cadena dels residus, en el procés de tractament, que malgrat tot ens continua fent dependents d'incineradores o abocadors. I l'altra és intentar implicar el ciutadà, fent-lo un agent actiu en la prevenció d'aquests residus i en la seva recollida selectiva, afavorint-ne el reciclatge. La segona línia és aconseguida amb molt bons resultats mitjançant el sistema de recollida selectiva porta a porta. En la recollida selectiva porta a porta, els ciutadans i comerços efectuen la separació de les diverses fraccions dels residus en origen, però en comptes de dipositar-les en uns contenidors situats permanentment al carrer, són recollides directament allà on es generen d'acord amb un calendari preestablert. Per això, un dels primers efectes visuals del model porta a porta és la retirada parcial o total dels contenidors del carrer. La recollida porta a porta pot efectuar-se de la totalitat de fraccions presents als residus municipals, però com a mínim ha d'incloure la matèria orgànica i la fracció resta. El seu principal objectiu és aconseguir una participació generalitzada en la separació en origen, que permeti recollir més quantitat de residus valoritzables, matèria orgànica, vidre, paper cartró, metalls, plàstics, etc., i de major qualitat, i reduir la quantitat de fracció resta que va a parar als abocadors o incineradores de residus. Des de fa molts anys, el sistema porta a porta està àmpliament estès a nivell internacional, sent un dels sistemes més comuns en els països més avançats en matèria de gestió de residus i reconegut per les institucions europees com un dels més eficients. L'any 2000, Tiana, Tona i Riudecanyes van ser els primers municipis catalans en implantar aquest model i des d'aleshores més d'un centenar de municipis catalans han implantat aquest sistema. Si bé a Catalunya de moment s'ha aplicat només en municipis petits i mitjans, a nivell internacional també hi ha experiències d'aplicació en grans ciutats. La seva aplicació és més senzilla en municipis de densitat moderada, si bé també hi ha exemples d'aplicació en contextos urbanístics fortament densos. Hi ha diferents modalitats segons el nombre de fraccions que es recullen. El model de dues fraccions recull porta a porta la fracció orgànica i la resta. El model de 4 fraccions recull, a més, el paper i cartró i els envasos lleugers, mentre que el model de 5 fraccions recull també el vidre. Hi ha altres models que agrupen o organitzen les fraccions d'una altra manera, com el model multiproducte o el model residu mínim. Sovint també recullen porta a porta els bolquers, la roba o els residus voluminosos. Com es recullen els residus? Per a la recollida de la fracció orgànica es recomana utilitzar cubell airejat i bossa compostable. Al carrer es treu la bossa sempre amb un cubell, que normalment té tanca hermètica que impedeix que es pugui obrir accidentalment. Per a la recollida de les altres fraccions, sempre el cubell o la bossa, segons estableixi cada ajuntament. Els bolquers, tot i tractar-se de fracció resta, acostumen a disposar d'una recollida diferenciada amb major freqüència, normalment mitjançant un adhesiu o bossa especial. Els establiments comercials que generen majors quantitats de residus disposen generalment de contenidors de major capacitat específics per a ells. La freqüència de recollida pot variar en funció de les condicions climàtiques, de la generació i composició dels residus. A nivell domèstic, la matèria orgànica s'acostuma a recollir 3 vegades a la setmana, els envasos 1 o 2, el paper i cartró 1, el vidre 1, la resta 1 i els bolquers de 3 a 7 vegades. En alguns municipis el vidre, el paper i cartró i la resta es recullen cada 15 dies. Això pot comportar estalvis significatius. Tanmateix, cada ajuntament adapta el calendari de recollida a les seves circumstàncies.
nivell comercial se solen oferir recollides addicionals, degut a la seva major producció de residus. En cas de no poder lliurar els residus segons el calendari preestablert, acostuma a haver-hi alguna àrea d'emergència oberta a les 24 hores, que consisteix en un espai sovint acotat dotat d'una bateria de contenidors de les diferents fraccions de residus. L'horari de la recollida porta a porta pot ser diürn o nocturn. Mentre que el diürn té un cost més baix i evita generar sorolls quan la gent dorm, el servei nocturn no obstaculitza ni es veu afectat pel trànsit diari. Els vehicles de recollida poden ser de grandària diversa i poden ser compactadors o de caixa oberta. Així mateix es pot efectuar la recollida d'una única fracció o bé de dues fraccions a la vegada mitjançant la compartimentació de la caixa del vehicle. Per assegurar l'accés als carrers estrets, acostuma a ser necessari un vehicle petit. A més, l'ús de vehicles petits permet estalviar despeses d'inversió i manteniment. En cas d'efectuar la recollida amb un petit vehicle no compactador, és recomanable disposar d'una àrea de transferència dels materials. Això permet optimitzar els viatges i reduir els costos de transport. Els resultats. D'una banda, s'incrementa significativament el percentatge de recollida selectiva. Segons les experiències catalanes, els municipis amb aquest model arriben a uns nivells de recollida selectiva entre el 60 i el 85% dels residus generats. Amb el sistema de recollida amb contenidors, en canvi, aquest percentatge sol situar-se entre el 20 i el 50%. Això comporta que la quantitat de fracció resta que es destina a abocador o incineradores es redueixi de forma dràstica. D'altra banda, s'observa una millora de la qualitat de les fraccions recollides selectivament, especialment de la matèria orgànica i dels envasos. Els nivells d'impureses són, en general, molt inferiors respecte al model de recollida en contenidors. En el cas de la matèria orgànica, l'ús de la bossa compostable, que és major en municipis amb sistema porta a porta, també afavoreix aquesta bona qualitat. Cal tenir present, però, que de vegades es produeix el fenomen conegut com a turisme de residus, quan un petit percentatge de població, en desacord amb el sistema, s'endú els seus residus als contenidors dels municipis veïns. Malgrat es tracta d'un percentatge poc rellevant en pes, cal abocar esforços al principi de la implantació per a minimitzar-ho. Aquest fenomen es corregeix amb el temps, perquè acaba sent més còmode participar en el sistema que no pas no fer-ho. Disposar d'una ordenança municipal que reguli possibles infraccions, juntament amb el major seguiment que permet el sistema, fa que s'assoleixin millors resultats i que les reticències que inicialment es puguin presentar es vagin resolent. Tanmateix, factors com l'esforç destinat a la campanya de comunicació i d'informació a la ciutadania i l'assoliment d'un consens polític i ciutadà sòlids són claus per l'èxit d'aquest model. Ens van avisar de l'Ajuntament que tenien que venir a buscar els materials. Ha estat molt ben explicat i ho hem entès força bé. No hi veiem problema nosaltres. El que passa que, esclar, ens hi hem d'adaptar. És una cosa que és nova. Suposo que el dia a dia serà estat pendent del dia el que toca o el que no toca, de treure-ho, de recollir-ho. Com que hi ha reciclo, doncs m'estalviaré de sortir al carrer, d'anar a la nit a portar les escombraries o el que sigui, i a casa, de fet, serà més còmode de tenir-ho a casa. Els carrers estaran més nets, no hi haurà contenidors, tot això ajuda molt, perquè a fi al cap els contenidors no agrada a ningú tenir-los davant de casa. Em sembla bé perquè crec que se reciclarà molt més del que s'està fent ara. Perquè ara com vas al container i hi ha de tot. A vegades pensem que una persona sola, una família sola de casa al medi ambient, poca cosa podem fer. Però bueno, aquí ja no serà una persona, ja serà tot un poble. Hi ha altres pobles d'aquí a la vora que també ho fan. En principi, ja dilluns ja començarem amb els nous cubells i anar recollint i anar reciclant. Suposo que irà bé, almenys en tenim ganes. Així mateix, pel que fa als costos globals del sistema, estudis recents constaten que són equivalents als del sistema de recollida amb contenidors. La recollida porta a porta, una estratègia per a la prevenció de residus? La implantació del model de recollida porta a porta comporta una reducció de la generació de residus municipals al voltant del 10 i el 15%. Aquesta reducció de residus es deu als següents fenòmens. Quan s'implanta la recollida selectiva porta a porta, desapareixen tots o bona part dels contenidors del carrer. Això fa que deixin d'utilitzar-los usuaris que els feien servir irregularment, com ara petits industrials, tallers, jardiners o grans generadors de runa. Quan deixen d'estar els contenidors al carrer,
El que passa és que el primer que desapareix són aquells abocaments incontrolats d'empreses que deixen els seus residus, sobretot en els contenidors de rebuig i, quan no, amb els altres. L'ús combinat del cubell airejat amb les bosses compostables, que és major en sistemes porta a porta, afavoreix també una reducció del pes del residu orgànic com a conseqüència de l'evaporació de l'aigua, de com a mínim un 5% en 3 dies, a part de disminuir també les males olors, la presència de mosques i la generació de líquids. També es produeix un canvi d'hàbits de consum a la llar, fruit de la major consciència ambiental generada, fet que propicia una reducció de la generació de residus. Fins que no ho toques, no veus realment tota la deixalleria que generem, perquè és que, jo dic a vegades, que és cada dia un munt de coses, i que és que tot va envasat, tot va... Se llança molt. Amb el que ens ha influenciat a l'hora d'anar a comprar és que ja no demanem les bosses al supermercat i sempre anem amb un cabàs. Qui més qui menys veus que anem a l'Ocistell, o tenim aquestes bosses plegables, o a vegades si vaig a la porta, si poca cosa, porta, que ja m'ho poso dintre el bolso, ho tiro allà a l'assient del cotxe, sí, a veure, sí. Si volem tenir una terra, un país millor, en el qual puguem continuar disfrutant del que ens aporta, és inevitable, s'ha de passar per això, s'ha de passar pel reciclatge i per actituds sostenibles. A més, s'assoleix una major participació en programes de compostatge domèstic, com a sistema complementari a la recollida porta a porta. De mitjana, un compostador gestiona anualment entre 200 i 250 quilos de residus orgànics, que deixen d'entrar en els circuits de recollida convencionals. El pagament per generació consisteix en que cada llar i comerç paga la taxa d'escombraries segons la seva generació i tipologia de residus, a diferència de les taxes planes habituals. Això crea un incentiu fort a la prevenció de residus i a la seva recollida selectiva, ja que generar menys residus o reciclar-los implica pagar menys. La majoria d'aquests sistemes tenen com a condició la recollida porta a porta, ja que aquest model permet la individualització de la recollida i la identificació del generador. El sistema porta a porta ha esdevingut a casa nostra un sistema habitual que rep en general bona acceptació i que assoleix uns molt bons resultats de recollida selectiva i reciclatge de residus.